A veure, donades les circumstàncies que estem travessant, en què els carronyers de sempre estan intentant destruir tot l'estat del benestar i no hi ha altres veus que la de la gent que crida demanant que hi hagin canvis, que es facin les coses de manera diferent, jo crec que no estem mal situats. Mal situats per poder tenir un repte importantíssim, que és no decebre aquesta gent que està confiant que algú lideri en certa manera, o com a mínim acompanyi aquest sentiment de moltíssima gent de que les coses no s'estan fent bé, de que ens estan destruint l'estat del benestar que fins ara teníem. Naturalment, en el mig d'aquesta situació, que és una situació nefasta, que és segurament la pitjor situació en la que ens podrien trobar la gent que podríem dir d'esquerres o la gent que no és conformista dels últims anys. Però estem en una bona situació per superar aquest repte. I jo crec que podem fer-ho. Precisament a mi em sembla que una de les coses que ha de sortir de la propera assemblea és aquesta. És a dir, com hem d'estructurar-nos organitzativament per ser capaços d'afrontar aquest repte. Perquè nosaltres el que podem aportar és organització, nosaltres som una organització. La revolta està fora. Podem ser capaços dins de la nostra organització de tenir una estructura que admeti aquesta revolta però que al mateix temps la rellanci? Podem generar més rebel·lia dins de la rebel·lia? Podem ser els líders dels rebels? Podem fer això? La nostra estructura pot ajudar això? Pot ajudar això per a tenir tres objectius clars. Defensa la terra, lluita pel treball, protegeix els teus drets. Podem ser capaços de fer això? Amb això en tindríem prou, de moment.